Hola, avui cuinarem cigrons per calor retinguda dins una CCM i el primer pas que faríem us l'ensenyo en un vídeo perquè ve del dia anterior. Posem una cullerada de bicarbonat per cada mig quilo de cigrons. Posem els cigrons i emplenem d'aigua calenta, que pot ser del calentador. Quan ja ho tenim ple, remenem perquè es dissolgui el bicarbonat. Tapem i ho deixem així a la cuina durant 24 hores. Aquests són els cigrons que hem remullat del dia anterior. Jo durant el dia, si passo per la cuina a prop dels cigrons, els hi faig una volta i així els he tingut. Ara el que hem de fer és rentar-los. Posem un escorredor, els agafem i els hi passem aigua fins que queden ben nets. D'aquesta forma eliminem el bicarbonat que hi hem posat. Ara agafem l'olla i li posem aigua. No poso ja aigua calenta, perquè així em trigarà menys en arrencar el bull. La posem al foc i encenem. Ara ho tapo perquè arrenqui el bull més aviat. Mentrestant, obro la CCM per deixar-la preparada. L'obro així, trec el coixí, el tapet, i així ja està a punt. Els cigrons es cuinen amb aigua calenta i pensareu, com recordo jo totes aquestes coses? Doncs molt fàcil, perquè la CCM porta una taula de temps de cocció on hi ha l'aliment, el temps que ha d'estar bullint inicialment a l'olla i el temps que ha d'estar a dins perquè s'acabi de cuinar. I d'aquesta forma és molt senzill. En les llenties no us ho vaig comentar perquè era molt senzill, però ja els cigrons ja té un pas previ, que és remullar els cigrons i després desescumar, que quan hi haguem posat els cigrons ho veureu. Ara esperem a que arrenqui el bull i torno. Quan l'aigua està bullint, hi tirem els cigrons. Així eren abans i així són després de remullar-los 24 hores. Ara els tirem amb molt de compte, de no esquitxar-los, i tornem a esperar que arrenqui el bull. Una cosa important a tenir en compte és que l'olla ha de ser de 5 litres com a mínim i que no hi posarem sal. La sal la posarem quan els traiem cuinats. Esperem que torni a bullir i tornem. Quan comenci a bullir, baixes el foc i esperes a que es formi aquesta espuma que retirarem. Això són impureses que tenen els cigrons i que cal retirar perquè quedin ben nets. Quan hem retirat tota l'escuma, ja podrem tapar. Si queda una miqueta d'aquesta fina, no passa res. Bé, ja ho tenim. Ara posem la tapa. Esperem una mica perquè agafi bé l'escalfor. I ja ho tindríem. Posem l'olla dins la CCM, com ja us vaig ensenyar. Protegim la CCM amb aquest drapet perquè no s'embruti. El coixí. Tanquem la cremallera i posem el cordó.
Així ho deixarem durant 5 hores i mitja o 6. Hola, ja som aquí. Bé, han passat 6 hores. Durant aquest temps he anat a treballar, després he anat a comprar, he fet un munt de coses. I els cigrons estaven aquí a casa cuinant i jo tranquil·la perquè no es crema. Quan tu cuines a baixa temperatura amb la CCM no hi ha perill de que el menjar es cremi. Per tant, això és un avantatge molt gran. Ja ho anireu veient. Avui hem fet cigrons i ara veiem com han quedat. I han quedat cuits. Veieu que conserven la seva pell, al cuinar a baixa temperatura, el cigró conserva la seva pell. I anem a veure si estan tous. Es desfan, o sigui, estan tendríssims. Ara el que faré és colar-los per veure quants cigrons han sortit un cop cuinats, que crec que això m'agradarà saber-ho. Els colo en un escorredor i a sota hi tinc una olla, perquè aquest suc el guardo per fer caldo. Posaré el pes, la bàscula. Això, ha sortit 1,4 quilos de cigrons. Aquest 1,4 quilos de cigrons, jo compro els cigrons al supermercat i m'han sortit a 2,20 €. Per tant, 1,4 quilos de cigrons per 1,10 €. Surt molt econòmic i surt molt bo. No hi ha conservants i cauen molt bé perquè estan cuinats a baixa temperatura. Ja heu vist que cuinar cigrons és molt fàcil. Si tens qualsevol dubte, deixa molts comentaris. Al moment de cuinar-los no hi hem posat sal, així que ara seria el moment de posar-li. Li podeu posar al plat o en el recipient on els traieu. Li poseu així i els barregeu. Una altra cosa que ja us he dit és que el suc el guardeu. Aquest suc de cigrons és ben bo per fer un caldo. Us servirà com a base. Bé, ara ja heu vist que cuinar cigrons és molt fàcil. El proper vídeo serà de cuinar mongetes. Us espero.